benvinguts a un nou vídeo. Què tal esteu? Jo estic molt bé. Aquí en un altre vídeo, el tercer, crec, de Fortnite amb amics. És una sèrie en la que jugaré amb amics, com ja ho diu el nom, no? Espero que estigueu passant un gran dia i que potser esteu fent alguna cosa per al vostre pol. Esteu anant a esquiar o a on sigui, perquè estan fent una nevada increïble. Però espero que us estigui anant molt bé, estigueu on estigueu. I estic aquí en un altre vídeo amb l'Àlex. Ja serà el tercer que gravem. Què tal estàs, Àlex? Vaya, qué mala suerte. Estaràs sense tallar. Vale. Bueno, perdona, que s'ha tallat. Què tal estàs? Ja tercer vídeo que gravem junts, Jolín, això ja palabras mayores. També us he gravat un tercer vídeo de Fortnite sol. El que passa és que s'ha això. M'he oblidat d'editar-lo. Llavors ara l'editaré. Se m'ha oblidat tot de com s'editava, així que l'he de tornar a prendre. Vols que anem a Ribera? Vale. Vinga, saltem. Aquí. Aquí? Vale, aquesta casa. Però no, a la casa. Ah, sí. No, crec que caurem picat perquè... I això l'altre. Veig a la primera casa. Jo caure aquí, jo caure més ràpid. D'acord, jo caic aquesta, Vale, ja cofre. Tio, vale, començo amb bastant dolent loot, És a dir, fusil de asalto con mira tèrmica, pistola i miniscudos. A veure, no ¿Qué? Yo estaba con blau. Aquí te has hecho un derrotero. Tío, Alex, por favor, ¿me pots deixar alguna arma? Un fusil de salto de quin color? Què? No és blau? Era un fusil de salto. Crec que això també ho han ficat nou en el parc, Sí? Ja, on està aquell fusil de salto dalt? Vaya, aquí està. El vols? Vaig amb un loot bastant dolent, Aquí puja per la... Vine, Àlex, que et dono un miniscudo. Crec que... Ja, jo també. Te'l deixo aquí. Anem a alguna zona corrupta d'aquestes? Oh no, anem a aquesta casa, On he marcat? Anem aquí dalt, no? Aquí hi ha zombis. Doncs anem a aquella casa, vinga. Nosaltres podem.
Tens dieta, no tens servir? No, ni t'has de ni vale. tens servir per anar. Espera, primer lootegem en la casa y luego lootegem. Tinc dieta. Te vaig a parar aquí, cofre. Ah, És un barret. Vale. Un altre fusil de salto. Salom. ¿Y yo? Sí, prenda'l. Ala. Oh, me'l prens, val? Me'l puc prendre? Un lanzacohetes, vamos. Ja veus. El que sí que no em aniria gens malament, Aquí em t'ha canviat tot el llibre. una escopeta, Seria un detallet o un És subfusil. sniper, si vols. Un què? A mi sí. Jo tinc escopeta. Mira, aquí tinc... No m'interessen els snipers, soc bastant dolent amb snipers. Un de casca blau. Que T'ha tocat què? et dic el que m'ha tocat aquí. El barret de... Vale. M'ha tocat així. Això, mireu. Hem de tirar de la barriga. Una cosa, si veus un subfusil, deixa'me'l, porfa. Un barret i una escopeta. Li he tirat una granada a punt. Escopeta. Sí, una escopeta, sí. Sí, ja. Perfectament. Crec. Anem aquí a aquell Vinga, lloc zombi. Anem rebentant Ja zombis. em quita. Espera, em vaig a prendre el botiquín. Però... Espera, Vai. deixa'm prendre el botiquín, que és per modificar. Què dius? I la ballesta la trauran. I les pistoles duales també, i no sé com armar. Que la pistola duales, la ballesta, la trauran. I algun arma més també. Que no hem de fer. Jo els toco i tu els remates. Tío, qué fácil es trolear al zombie, si cosas rompen ahí. No et negaré que un subfusil m'aniria... Vale, grita. La zona. No m'havia fixat. La zona. Avui, no sé si podré avui o demà, però avui intentaré pujar. És molt raro, no? Ara... Se m'ha buguejat. Anem a aquest cofre, Allà hi ha gent construint, No. Ah, ja queda Tu i jo, no? Ja està l'estiu, si vols. Sí, acau. S'estan ballant, són bons. Llavors, el que us anava... Espera, entrem a la zona, Entrem a aquesta muntanyeta. Bueno, aquest turonet. Sí, però li ha posat la... Tio, tu has provat els nous globus? També. En un vídeo que he penjat però l'he tret poc després. Sí, jo sí. I ara us explico per què. Us ho volia dir però al final no us ho he dit. Que avui intentaré penjar 2 vídeos més. Un d'un nou joc, per fer algun joc que no sigui Fortnite. I un altre de Fortnite jo sol, provant els nous globus i tal. En el que... És que l'he pujat sense editar, però el vull editar una mica. Bueno, realment no serà gran cosa. Però...
Però clar, aquella poca cosa... La zona. No? Sí. D'acord. Subfusil, perfecte. Sí, però Vale, ja més dic, pocions sí. d'escut. Mira, aquí dintre hi ha molt de llit. Vale. El subfusil és l'arma que em faltava. El que em faltava. Vaya luz, hi ha aquí. El que em faltava per ja tenir bon loot. I ves un verd. D'acord, ara ja vaig bastant bé. Tinc molts materials. Mira, globus Ah. hi ha. On? Jo no, jo tinc sí. Me'ls canvies per la poció d'escudó? No, espera, I em som pots jo. donar mateixa. Aquí vas. Vale. Els globus. Fusil... Vale. Aquí hi ha globus. Vale, el canvio per les dues pocions d'escut. Sí, aquí teniu un verd. Jo preferiria les pocions d'escut. Jo tinc 5 minis, què faig? Em prenc un escudo. Vale, va. Ens prenem un escudo cadascú. Que és ben talent. I amb... Sí, perquè si no, no els aprofitem. Epa, merda. Volia dir caca. Perfecte. Més minis? Sí? En el biblioteca dintre hi ha cofres, mira. Ara. Bales, perfecte, metal. Interessant. Ostres, la zona. No, tio, no ha tocat biblioteca. Vine! Que utilitzem els globus. No, però nosaltres més. Vinga, posem-nos la paravela amb els globus. La zona és molt lenta. Epa, no, perdó. No. Però Vale. jo puc volar. Doncs... Ja, perquè haig de deixar... Vinga, utilitza la paravela, ràpid. No, haig de deixar. Molt bé. Sort que no fa gaire mal la zona ara. Ostres. No l'ataquis. Ell és molt lent. La tormenta se'l menjarà. De oro. Hi ha dues persones. No disparis. Hi ha una tercera. Hi ha gent. No estàvem tan lluny, tampoc. Ja. Pensava que estàvem més lluny. Ja, però... Podria haver tres més. Sí, ara mateix te les dono. Podria haver molta vida. Em pots deixar les gràcies més que no fas servir? Arribem a la zona i te les dono. Aquí m'hem portat una mica de mal, però... Hem arribat. Té. Hi ha gent. 151. He fotut 151. Crec que eren 24. Les bales que tenen. Tinc una idea, vaig amb els globus. Vaig a per ell, Sí, són 24. La teva és pura. Ah, d'acord, doncs, no. No te la Pugem. Que fem l'altura. Que són dos. Merda. No te les dic. Estan anant amb pilotes. Vale, perfecte, això, per això, també. A veure, no te puc. Vinga, estan allà. Hi ha nosaltres. Hi ha uns i hi ha altres.
A veure, tio. Per una vegada que li dono la primera, fallera un joc. No, és un zombie. Me cochis! Tio, era zombie. Tio, tens alguna cura? Tio, dona'm un mini. La zona, Veritat. la cura ràpid. Tio, no, és que estic... La zona. Tio, no. No. Ja veus, tio, m'hem portat un esnivato a la castanya. Uah, pobre cervell. Últims amb l'sniper, tio. Tio, oh. Bueno, però no hem fet malament, tampoc. Bueno, i això, que després, una mica més endavant, us penjaré un vídeo i intentaré un altre. No us asseguro res. Ala, aquesta és la motxilla que hi ha esquina. I aquest és el que hi ha esquina. Perdó, li he donat. Tenim una llista. Hola, que Algun guai, dia això aquesta. podríem fer pàtios. Text motxilla. És una mica creepy, eh? És una mica creepy, que... Una cosa, Àlex. Normalment, en aquest tipus de jocs, per Halloween, posen coses en plan Halloween, però no algo que faci massa por, és a dir, algo que tu veus i dius, ah, mira, està bé, però no fa por. Anem al motel? Però en aquest joc, aquest any, s'han passat amb lo creepy, és a dir, a veure, no hi ha res que diguis no puc dormir, em fa massa por, però, per exemple, a la difundió, els espantaocells aquells, una mica de por sí que poden fer, perquè nosaltres ja som més grandets, que un nen de 7 anys, que és l'edat mínima, crec, li pot fer por, això. O, a veure, por, no molta, però, saps, una mica de respecte, diguem així. I després, també li he posat una skin que es diu líder de la banda del terror o alguna així, que fa una mica por, eh? És a dir, li hem posat petites coses que fan una mica de por. Una mica. Bueno, no sé. Ja tornem amb el mateix dilema de sempre. Vaig amb unes armes bastant dolentes. Vols la meva escopeta corredera? Te la deixo aquí. Tens una tàctica, tu? Va, és igual. A veure de què. Però, mira això, És això. I també un piano enorme, li hem ficat coses. Vaig estar
esta. Ah, ya, pero... Mira. Alex. Té bales, però realment mai s'acaben. És a dir, mira, i comença a disparar. Dispara com un boig. I ara recarrega. Veuràs que no baixarà bales. Continua tenint 8 bales del carregador. Jo també m'he cagat i dit, com? Bales? Mira. I et pots pujar a sobre, a més. Bueno, tal com deia fa un minut, és a dir, s'han passat una mica, amb el terror aquest any. Vale, ara són els zombis. Tio, pues no. No és pas per matar-se amb la ballesta. Vale. És una molt bona forma de fer. No disparis amb res més que la ballesta. No disparis cap a la ballesta. Su prima, en serio. La ballesta perquè arriba. D'acord. Aquí hi ha un sorbete. Vale. No, porfa. Epa, no. Esto aquí. Gràcies. És una bona forma d'aconseguir bales i vida. Vam. No disparis, perquè quan crees zombis ja has gastat una mica la vida. Deixa'm a mi la P90, porfa, que sóc boníssima amb ella. Però en sèrio, hauries de veure un vídeo en el que... Sí, no fallo ni una, és que sóc dolentíssima amb l'escopeta. Ja, jo també. Dolentíssim, no sóc ni la meitat de bo. Porfa. Tinc una idea. Si me la deixes, en qualsevol moment que trobem una Scar o una Scar silenciada o una Famas, te la dono. Gràcies, és que de veritat que... és que sóc molt bo. No m'agrada les cames, però tu no em Dos hores després. Ara és quan soc grandíssim. D'acord, bé. Vale, anem a aquell nucli d'allà que estic disparant. Vinga. Vale. Ojalà en aquell nucli em Sembla bé. Gràcies, de veritat. Moltes gràcies. Però si Ja veuràs, toca un soc equip bastant con bo. Brasil legendarios. Sí. Intento fer-me un non-scoop, A veure... non-scoop. A veure... Headshot i non-scoop. Non-scoop. Pam! Headshot i non-scoop. Pam! Non-scoop. No va, apuntaré. De sniper. No.
Jo mato aquell petit. I aquí hi ha altre petit, també. I aquí. Aquí hi ha un transport. Perfecte. Si necessites bales d'algú, digue-m'ho, que jo vaig bastant bé de bales. Necessito les sniper, no en tinc. I de les bales. Pam. Ah! Ja. D'acord, canvio el botiquín per alguna arma. Vale, perfecte. Utilitza la grieta, No sé, yo tengo dieta. Ja, estem molt lluny. De la zona, perquè la zona està Aprofitem ara. Que miris la zona. T'imagines que es partís Loot Lake davant nosaltres? En plan, abran paso a los reyes. Jo crec que s'acabarà partint, Ja. Seria brutal. No, sí, realment a poc s'està destrossant. Espera que vinc amb tu, A on? Sí, aquí, perquè aquí. Ah, a on? Mira, hi ha uns altres globus, si veus? Vale, els vols tu o els pillo jo? Vale, doncs pilla'l. Vale, doncs el canvio per als botiquins, Ja, jo els vull. A veure... minis, pots portar. Ah, no poden rebentar estructures? I pots portar 3 minis. Ni que tinguin 1 de vida. Vale. Jolín. Jo pensava que és que feien tan poc mal que no podien rebentar el nucli, però que això sí. No trenquen. Bueno, era per saber si aquesta missió si aquest lloc se l'havia destrossat, aquest fantasma. I sí, ja ha destrossat el de peixos. Saps per la missió? Saps què et dic? Que hi ha una missió que és destrossar... Més! Oh! Doncs jo agafo de nou un més. Més globus. Et deixo 19 globus. Espera un moment. Em trec l'escopeta perquè sé que no la utilitzaré. D'acord? Crec que això serà prou. Aquí hi ha més. Tio, però jo trobo que és inclús excessiu, no? Que hi hagi Més globus. jo crec que 19 que 10 per pack ja estaria bastant bé. Ja, tio. Vale, mira, aquest té un globo més. Aquell tenia 19 i aquest... Vaig apuntar-li a l'ull. 20. No. Ojo! Però... Ho havies fet servir. Aquí! Joder, tío. Qué bueno siempre el sniper. ¿Desde dónde? ¿Desde dónde? Ah, tío, desde ahí. No me remates, no. No, tío. Tío. Ens han vingut dos alhora, crec. Joder. Ara que també no es troben en tota la partida i just quan estem nosaltres es troben. Que guai és. Sí. Bueno, ens sentim bastant hortats. Jo pensava que era dades que m'havia disparat. És que jo he pensat que m'havia disparat el de dalt i no hi havia un
Llavors, m'he cobert darrere del camió i resulta que no, que hi havia un altre. Un altre al costat. Bueno. La veritat, Àlex, si et soc sincer, l'únic que m'agrada del revòlver de 6 bales és la forma en la que el treus. Espera que no. Que no ha entrat. Àlex, si et soc sincer, l'únic que m'agrada del revòlver de 6 bales és com ho treus. I m'agrada bastant, però és l'únic que m'agrada. Què? Vale, anem aquí. Ja. Anem aquí. Anem a I què? com dispara des de la cadera. Vale. Però ara anem Right? Perfecte. D'acord, ballesta. Ai, pensava que era un rival. Vale, aquí tinc fusil de caza, per si el vols. Vale. Globus. Vaig bé. Sí? Àlex! Lo promès és deute. Aquí tens la teva famas. M'hauria agradat que fos un Scarp, perquè has dit que preferies l'Scarp, però... Bales de fusil, et deixo la meitat. De sniper no en tinc cap. Sí, tinc 6. Sniper. No, de sniper. És veritat que també t'he donat un fusil. Ai, un... El pot haver caigut, no, aquí? Ja veus? Jo he caigut aquí perquè hi vingués gent i fos emocionant. Sí, era al principi d'avui. I aquí, el més emocionant que ens passarà és pillar una arma. Mira aquest està volant a més molt alt, tio. ¿Qué es esto? Harry Potter. D'acord, aquí hi ha escopeta blava per si vols, corredera. Mira aquesta. Tens tot lila. La verde. Vale. Ara l'agafo, espera un moment. Ostres, escopeta pesada. La puc agafar? Lo que t'ha deixat un mini. Sí, va al teclat. Sí. Vale. Una cosa, espera't. I si et dono les fames i tingués l'escopeta deixada? O no? Tio, l'Arteu s'ha deixat la porta La oberta. pillo i ara no et dono les fames. Bueno, és igual. Seguro que What? Què és això? gràcies. Mira, m'agrada. És que no m'agradi
M'agraden, són el meu sniper preferit després de la ballesta. El que passa és que no sé gens utilitzar la sniper. Cap sniper. Soc dolentíssima amb el sniper. Per això utilitzo la ballesta, perquè té bales infinites. Llavors... aquí hi ha fusil de salto blau, vale? Per si t'interessa. A mi m'agrada bastant la fames. A veure, prefereixo les cars silenciada, òbviament, però... Les cars normal. O las cars normal. Aquesta casa d'aquí, crec. Si estem a la ciutat vikinga hem de fer com els vikingos, que disparaven fletxes. Crec. No tinc ni idea, realment. M'ho acabo de treure de la manga, però... Vale. Sí, no? Vale. Pues, Anem, amb la grieta. Aneu. Ens veiem en el puntó. Pilla tu una. Anem aquí a poza permeable. Vale, va, sí, avisos, una mica de presión. Espera, anem aquí, anem aquí. Anem al cal. Aquí està Mira, tot provat. sota el camp ja queda. Ara és quan m'emporto un tirito en l'almendra. Que, bueno. Perquè ja sé. Vale. Espera, que et porto aquí. No endevines què et porto. Però no vagis cap a pisos, ves cap aquí, que hi ha gent. Espera, canvi de lloc. Perfecte. Mira, aquella casa no està lotejada. Aquesta d'aquí. Oye. Si volen anar a globus, anirem a globus. L'altre amb els globus. Adeu, Àlex. Tio, aprofito i torno. No, però no te'n vagis. Vaya rafagazo. ¡Simba! Bueno, gracias por robármela aquí, ¿eh? What? No. Verdad, Vale. bonito. Desde la casa. Si pots, vine aquí a revivirlo. Tranquil. No crec que Ai, la vingui. Zodo. Corre. I ara és com venen. La merda de la... Jo estaré 30 de vida. No. Espera, anem amb el 4 que li surt.
l'altura. Yo me estoy curando aquí en un arbusto. Sí, aquí en tinc. La gente campea, yo también. Ja ho sé. Que tinc 0. Li he patat un Ah, no, globus. tinc 8, tinc 8. Grande, grande, grande. Aquí ho tinc, aquí. No sabia que podies matar els globus disparant. Mai m'havia passat això de que estic aquí. Vale, vale. Una escar silenciada, me la puc pillar? Gràcies. Jo l'he deixat enrere. Construïm. I activem la caravela. Corre, al 4. Este es el 4. Adéu, Àlex. Allá. Espera, yo estoy aquí en el 4. M'espero aquí. Vinga, vaig cap a tu. Vinga. A tope. What? Àlex? Bueno, és bo. Tranquil, tinc un botiquín. Mierda, tío. Y ahora... Estic a 12. És igual, no li fem cas. Jo no voldria morir per la feina. Activa la paravela, ja. Sí, sí. No puris. I a sobre tenim això aquí. No et podem permetre el luxe de... Va. Vale. Et dono el botiquín. Ah, que ya hemos arriba con la zona. ¿Sabes? Té. Hòstia, que bon tot. I he sentit bales. Vale, i sé d'on venen. La zona. Porfa, que no em vinguin a ruixar. Queda't aquí. No. Tens el botiquín? Perfecte. Vaig a per ell. Allá te vas a hacer un escudo grande. Tio, per què la gent és tan bona aquest joc? Dios, son bonitos. Ostres. Oh! L'han matat! Li han volat el cap! Li han volat el cap davant dels meus nassos! Ya. Ve, suerte. Podria creure. Sí, clar. S'han matat.
Una cosa, tens espai de sobres? Hem de tindre molta sort, eh? Ah, que hi ha més gent aquí. Jo he fotut per 5 a 1. Tio, Vale, li he fotut un headshot a un que, bueno, ha estat... no m'ho sé. Lobos. Ui, hauria sigut molt èpic. S'acaben de matar un zombi, eh? No! Dios, que aquí, en aquest joc no et pots quedar ni 2 segons quiet i et volen el cap, ja. Tio. Des d'aquella casa, d'allà. A la que estic mirant jo. A la que estic mirant. El que et des d'on? Sostre, sostre. Vale, vale. Tio, en serio, que tanta la gent. Aquest sí. Aquest és el... Jo també. I aquí se despedirem... Us ha matat el Rubi! O el despedim ara. És boníssim. Despedim ara mateix. 11 kills, jo em quedo a veure la partida, eh? Sí, va, acabem la partida i ja. Sí. Aquest guanya, acabem la però partida. segur. Bueno, no sé. Tio, però en tota la partida, tot el rato han estat robant els kills, És a dir, sempre venia un i ens robava la kill. Bueno, en un cop que... Sí, no fa falta que tingui. A mi no m'agrada directament cap sniper. Ha agafat el fusil de caça, però no l'sniper pesado legendario. Lo millor és que no li agrada, saps? Però... Ni el normal. Jo no, no donen amb els snipers. M'encanten tots els snipers. Perquè soc bo amb l'sniper i m'agraden els snipers. Hi ha 7 persones. D'acord? Quantes kills t'has fet? Vale, ja. Bueno, jo vull fer... ¡Hostia! ¡Vaya juegazo! ¡Sí! ¡Se lo ha llevado! ¡Pum! ¡Pero que és pro! Aquest no és pro, és el següent. Tio, que estan dades. Tira el cohete. Tira el cohete. Hòstia, ell ha mort! Tira el cohete. Ha mort per un que només té 2 de kills. Normalment. Bueno, però tampoc era 2. Mira! Jo en el meu vídeo estic fent spam d'altres canals. Hola, perquè després no us queixeu de que només veu el meu canal. I l'altre 0, saps? No sé si... Subscriviu-vos per... Mira, perquè sí. Perquè si no, potser veu aquest vídeo i diu per què no vols que subscriu? I vosaltres subscriviu-vos i ja està. I també el meu, òbviament. Que ho veu, eh? No, aquest està bé. I ja s'ha adonat, Ai, t'ho sento, company.
Si el mata, es bueno. Tío, els zombies, la veritat que no poden ser descansats. No, tío, aquí està mort. Pero mira el pico. No, ja. Ya. Vaya suerte acaba, tío. Un bidon que li dona 170 de vida. ¡Qué bidón! Oye, bidon. Ojo, vaya escopetazo s'emportarà. Qué escopetazo s'emportarà. Bueno, però no hi qui. No hi qui se l'emportaria. Aquest és més poder que pensava, Vale. Un contra I, i ja demaneu el... Creo que es muy bueno. Ojo! Uf, sort que s'ha fotut el tub, No, aquest se l'ha fotut. 1 contra 1. No, els dos estan en la mierda. Bàsicament. ¡A 13 de vida! Uf. Bueno, Ahora manchate un mal. aquí acaba la partida. Espero que us hagi encantat i ens veiem en un pròxim vídeo. Adeu!